proposta podem utilitzar una aranya si tenim de joguet i si no, per a totes les altres persones que no tenen, jo he pensat en uns calcetins, que tot el món en pot tindre, i ho fem així en boleta i així podem utilitzar-lo i ens imaginarem que és una aranya.